En el podcast que todos quieren oír, abriendo melones sin censura surgir. Albert y sin pelos en la lengua, de temas polémicos la verdad se despliega. Con acciones arriesgadas sin control, se habla de todo sin tabúes ni protocolo. Sexo, política, religión y más. En abriendo melones ningún tema se va. Con Albert y Oriol no hay tema vedado. La sinceridad sin filtro es su legado. Los melones se abren y la verdad fluye. Con audacia inteligencia este podcast se... Vale. Doncs benvinguts a un nou Abriendo Melones. En el cas d'avui serà una altra vegada Obrim Melons, Oriol. Farem el programa íntegrament en català i és perquè tenim un convidat molt especial, Oriol. I tant, jo crec que hi haurà molta gent que aparentment, jo crec que ja hi haurà molta gent que el conegui, però en el moment que comenci a parlar ens portarà molta nostàlgia. Jo crec que segurament avui és un dels programes més especials. Des de luego, Oriol, i res, tenim amb nosaltres un actor de doblatge català, conegut sobretot per la part que ha fet dins de l'ànime, però bueno, deixem que es presenti ell mateix, perquè tenim amb nosaltres aquí en Joan Sanz. Què tal, Joan, com estàs? Bona tarda, què tal? No, perquè em conegui la gent hauria de parlar una mica... Ei, xitxarelos, soc aquí per parlar una estona amb vosaltres! Llavors potser sí que ho coneixen. Ostres, ja comencem, és com tornar a la meva infància. Ja és tornar allà en els berenars, allà veient aquest... Bueno, veient a ell, però bueno, sentint la seva veu. Doncs Joan, explica'ns una mica qui ets per qui no et conegui, que jo crec que hi haurà poca gent que no et conegui, però per si hi ha algun despistat o despistada, aviam, qui és Joan Sanz? Bé, jo em dic Joan Sanz Bartra, com ja has dit, no? Vaig néixer a Olesa de Montserrat el 1959, ara en tinc 65, estic jubilat fa poc, però bueno, els artistes podem seguir treballant, llavors vaig fent alguna cosa i bueno, vaig fent. Vaig estudiar comunicació audiovisual, ja de gran, perquè de jovenet em havia dedicat més aviat al món de la indústria, havia fet de delineant i tal, però vaig veure que em tiraven més les lletres, que tècnicament doncs, tampoc, vull dir, per estudiar arquitectura o enginyeria i tal no em veia capaç, en canvi de les lletres sí, feia La Passió d'Olesa, no vaig fer mai cap paper principal, però era un àmbit que em sentia còmode. El fet de sentir la gent allà com ho feia, com parlava, com vocalitzava, actors molt bons i actrius molt bones, et va agafant una afició a la qüestió aquesta, i als 30 anys bueno, vaig decidir canviar d'ofici, perquè tampoc m'acabava d'omplir el que estava fent, no? Ja he dit. I em va semblar erròniament, em va semblar, dius, clar, agosarar-te a fer d'actor de cine o de teatre o de televisió, això és molt agosarat, però això del doblatge potser és més fàcil, el fet que no et veuen, només és de veu. És un greu error, perquè és molt més difícil. Això t'anava a dir, t'estava deixant acabar. Molt més difícil tècnicament i molt més difícil a nivell socialment, per dir-ho d'alguna manera, no? I molt menys reconegut, que també en parlarem d'això. Molt menys reconegut, també. Sí, però bueno, això... En principi no et poses això per ser reconegut, et poses això... Jo bàsicament m'hi vaig posar per una qüestió de... Si al matí toca el despertador i tu no t'aixeques amb alegria, que és un... Ostres, ara m'he d'aixecar i tal, és que no estàs fent la feina que t'agrada ni la que vols. Tampoc és possible sempre, clar, ja ho entenc que no és possible. Però a partir del dia que vaig començar a fer doblatge, ja mai més he tingut problemes per aixecar-me al matí a les 8, a les 7, a les 6 o inclús abans, si convé. Sí. Llavors, bueno, vaig pensar... També vaig conèixer una persona en un moment donat que em va donar l'opció de fer teatre infantil, ja cobrant. També em va permetre poder... Perquè clar, el doblatge no és arribar i fer, clar. Exacte. Tu proves amb un vídeo, et sembla que ho pots fer, però quan arribes allà a un estudi, que bueno, no és massa diferent d'on som ara, però bueno, hi ha una pantalla, clar, llavors tot allò ja no... Hi ha un director allà, hi ha un tècnic, altra gent que s'espera, ara es treballa més individualment, però en aquella època, clar, podies trobar allà algú molt conegut, que t'intimidava molt, perquè la gent de teatre, de cine i de televisió també feien doblatge, sobretot en català, que era un moment a l'any 90, jo estem parlant de l'any 90, que hi havia un creixement molt fort de TV3, ja l'havia inaugurat uns anys abans, però hi havia un boom
i em van dir en aquest moment, si tu estàs fent, com que jo estava fent teatre infantil, jo ja sóc actor. Vaig anar a fer un curs d'interpretació per professionalitzar-me una mica, i de moment em van deixar fer la prova amb el Joan Pere, que seu per aquí, ves mirant, i era una mica el que es feia abans. Avui dia hi ha més escoles i hi ha altres mitjans, però en aquell moment era anar mirant fins que un dia, hòstia, tu, aquell no ha vingut, o va, fes-me aquest paper. I a partir d'aquí... Tot va anar rodat. Sí, llavors comences fent sobretot ambients, que ambients és... Mira, en aquest bar, tothom parla, escolta, posa'm una copa, tal, que allà, quan et dec, ostres, què fas? Bueno, tot això, que no segueixes un guió, o segueixes molt per sobre, ad-libs en diuen. Llavors, jo què sé, uns tios que estan corrent perseguint algú, també, ei, no fugis, tal, però tot això són els ambients que s'han de fer sempre, perquè si l'original sona en anglès, alemany o en suec, no els pots posar en el soundtrack. Normalment el doblatge, tu substitueixes tots els diàlegs, es manté la música, es manté els sorolls, les passes, inclús alguns crits, un gos, que tot això sí, però clar, l'ambient l'has de fer perquè tu entres en un pub, hi ha una conversa ja de 3 actors en el pub, i se senten de fons, good morning, tal, clar, hòstia. Et descol·loca una mica. Llavors hi ha uns clàssics, que és l'hospital, la comissaria de policia, el mercat, tots aquests ambients s'han de fer sempre. I això no es reaprofita? Perquè, per exemple, si al final ja tens gravat un bar de fons, doncs per totes les sèries i pel·lícules podries tirar amb ell, no? El fons sí que s'aprofita. Ambient, doncs, per exemple, jo què sé, ambient marcat, però de vegades es veuen les boques. De gent, un senyor que està dient, senyora, no es deixi el bolso, clar, tot això s'ha d'anar cobrint. Clar. I depèn, de vegades que a les produccions hi ha produccions molt bones, hi ha produccions molt cutres. Potser una producció cutre resulta que en el soundtrack té incorporats de veus, llavors allò s'ha de retallar, s'ha de refer. Últimament les sèries ja més bones, últimament, ja són més llestos i per vendre-ho en altres idiomes el que fan és un fons que sigui molt neutre i que no s'acabi d'entendre bé. Que sigui ja una mica de... El pots aprofitar de soundtrack. El pots aprofitar perquè se sent això, un hospital de fons. La gent cada vegada té menys ganes de treballar. No, és que és al·lucinant. En canvi de dir com estàs, Laros? O sigui, no, sí, un ambient, no, ja... Que en els anys 90 havien de fer molt més els ambients que no pas ara, perquè ara es pot... Que molts s'aprofiten, hi ha molta llibreria d'aprofitament, d'això de estar gravat, però d'alguna manera, per començar el doblatge i perdre la por, va molt bé fer ambients. El que jo volia preguntar ara, parlant això dels ambients, dels diferents personatges que podeu arribar a fer, és... La meva pregunta és, a nivell de caràcter, per exemple, si a l'hora de fer veus o fer d'actor de doblatge en segons quins personatges, fa molt la forma de ser d'un propi? Per exemple, si ets molt eixerit, ets molt extrovertit i a més, és molt més fàcil fer les veus que algú que sigui molt més introvertit, o no té res a veure la formació o el caràcter de la persona? Bueno, hi ha el que diuen els tipus. Hi ha molts personatges que són tipus que no és... Bueno, doncs un tipejo, que és un lladre, no? I la policia l'agafa i té una manera de parlar. Ei, tio, deixa'm, que et penses que... Bueno, són tipus que ja tu ja els tens incorporats, perquè els has sentit, els has fet moltes vegades, i és com una caixeta que tu vas agafant el recurs. Llavors estàs interpretant. Llavors, clar, en la vida normal, si tu anessis fent això, clar, series una mica, jo què sé, en una oficina normal de la Seguretat Social, la gent diria, hòstia, què collons li passa? Però en el món del doblatge, mira, us explico una anècdota graciosa. Al principi d'anar a fer doblatge... Graciosa perquè s'està pixant de riure ja i encara no la pots explicar. Potser és una mica inoportú, però bueno, està en el diccionari. Jo, un dia, clar, anava allà, que no coneixies gaire gent, i estaven fent una pel·lícula que jo no sabia de gravar i tu vas allà a mirar. I estàs a la sala d'espera i hi havia allà 4 o 5 noies i noies. I surt el director i diu, les putes, ja podeu entrar. Clar, i veig que totes entren, clar, en un altre àmbit,
Però bueno, aquestes noies feien de puta en aquella pel·lícula. Clar, i ho va dir Clar, com sí. que entrin als caixers de supermercat. Clar, sí. Bueno, tu i tu fareu les putes, ja us aniré avisant. Sí. I elles anaven parlant de les seves coses. Les putes ja podeu entrar. I ara els macarres, no? I bueno, una mica quan s'han de fer pel·lícules amb molts ambients, que surten molts tipus diferents, jo que sé, un One Piece, per exemple. Vinga, pirates, cap dintre. Pues, Aquí Perdó que t'interrompem, Joan, però ja tenim aquí el tercer integrant d'aquest programa que avui ha tingut que arribar una miqueta més tard. Què tal, com estàs, Albert? Aquí estem. Tard, però hem arribat. Doncs mira, hem començat. Albert, et presento al Joan Sant, no sé si el coneixeràs, de papers com en baixeta, en musculman... Encantat. Acabem de començar i estàvem explicant una mica els inicis de la professió. Sí. Tenim el llibre aquí, que és el primer llibre que vau fer, diria, i també tenim el llibre de... Ja li he explicat que a la Trezzo és cortesia d'Albert Garcia. Sí. I una pregunta que et volia fer jo, Joan, en el món del doblatge, t'encasellen també? Perquè sempre els actors es queixen molt de... És que sempre em donen el paper de dolent, em donen el paper del graciós. Perquè, clar... El món del doblatge és molt difícil. Jo el comparo molt amb la política. Que diuen, va dir, em sembla que va ser l'Andreotti, que va dir, o li atribueixen amb ell, hi ha coneguts, amics, saludats, enemics, molt enemics, extrems enemics i companys de partit. En el doblatge passa una mica el mateix. Clar, si tu tens la mateixa veu, si nosaltres tres tenim la mateixa veu, sí, o quatre, competim per un sol paper. Hi ha un sol paper i per molt amics que siguem, molt col·legues que siguem, si te'l donen a tu, clar, no és que tu has anat a vendre unes sabates i han dit no, vostè és molt bon viatjant, però és que les sabates que porta, senyor, no estan a l'altura... No, et rebutgen a tu. I vulguis o no, clar, sempre està jugant amb l'amor propi. Aviam, hi ha gent que ho porta molt bé, jo crec que soc dels que ho porto bé, però hi ha gent que és gelosa, envejosa i dolenta, a vegades. Tot i que hi ha molta gent molt bona i molt tal, però clar, a tot arreu hi ha de tot. I llavors, això de l'encasellament moltes vegades té a veure amb ànimes caritatives que diuen ui, aquest ha fet això, ui, aquest és molt bo fent dibuixos, però no el posis a fer una altra cosa que no t'ho farà. Ui, aquest et farà dolents i potser aquella persona és capaç perfectament, però bueno, com que l'encasellen, m'entens? Que això no va ser el teu cas, perquè tu vas fer tant, per exemple, sèries d'animació com també... A mi també m'ha passat, a mi han fet córrer, ui, aquest el treus del Vegeta i ja no sap fer res més, també m'ha passat. I m'està passant inclús ara. Sí. El que passa que jo el vaig fent, m'entens? Però és això de la política és una cosa que jo ho dic molt, i es diuen, hòstia, però què dius? No, però sí, té coses del món de la política. Això, aquestes coses que passen i sentim cada dia en el món del doblatge, però bueno, hem d'entendre que clar, tu et deus sempre, jo poso també sempre un exemple, que el director o la directora agafa qui vol, tu formes part del col·lectiu, però tu no li pots dir a un director o directora, hòstia, per què no m'agafes a mi? Et dirà, perquè no em dóna la gana. Però clar, si tu estàs de director mèdic d'un hospital gran, per encarregar, que hi ha infermeres i metges que estan sota la teva tutela, que no et cauen bé, tu no el pots fotre fora, aquell metge. Ni dir-li no cal que treballis perquè tu no et puc veure. Perquè no, jo soc funcionari, jo treballo aquí i si no t'agrada, t'aguantes. Però en el doblatge no pots dir-li a un director o una directora, si no t'agrado, t'aguantes. O si no faig el que tu esperes de mi, collons, fes de director i ajuda'm a fer-ho. No, perquè et dirà... Llavors, clar, d'alguna manera has d'estar navegant, has d'estar, bueno, fent de polític, passadissos i tal, aquest fill de puta no em convoca, però, hòstia, això no ho havia de dir, potser, no? No passa res. Aquí, en obrim melons, es permet tot. Bueno, obrim aquest meló, però quan el veus, hombre, què tal? Com me l'he de fer? Però, bueno, com que tots són actors, jo particularment ho porto bé, perquè amb 34 anys que estic en això, vull dir, ja veus aquell que saps que ha dit no sé què tal, doncs igual, si el veus... No, perquè si no t'estaries barallant cada dia amb un i l'altre, llavors és pitjor. Però, bueno, una mica la cosa aquesta de davant a la cara, hòstia, com m'alegro de veure't,
tal, hola carinyo, a més, clar, la gent del món artístic en general és molt efusiva, es fan petons cada dia que es veuen, encara que s'hagin vist ahir. Com la política. Sí, Cada dia una altra banqueta com un petonet. Sí. Però llavors, bueno, si t'hi vols dedicar, has d'entrar en aquest. De fet, jo escric també, jo us ho he explicat, no? Vaig fer comunicació audiovisual i també escric guions. He aconseguit que se'n produeixin alguns, que han passat per TV3 i el cine, ara estic en un altre projecte que no puc explicar res, però bueno, també... Bueno, alguna petita exclusiva així tonta. Exclusiva! És una cosa d'animació molt de la terra, però bueno, no puc explicar res més perquè... No Ja està. Em tallen el coll. Però bueno, jo crec que serà una cosa que bueno, tampoc és una idea meva original, jo simplement escric, soc co-guionista. Jo el que anava a preguntar també és, com a curiositat, perquè també m'ha semblat una cosa com diguem, ostres, com s'ho fan, no? Com adaptes els guions que venen, per exemple, de sèries de televisió de l'estranger al català? És a dir, com aconsegueixes... Sí, no, és el que et volia explicar. Jo com que faig també de guionista i he tocat molt el tema de les lletres, una de les feines que faig, perquè viure només d'actor costa molt. Sí. Hi ha dies que sí, que pots viure, però després hi ha uns dies. Llavors, a mi em van donar un consell al començar, va dir, si pots fer altres cosetes del món aquest, serà més fàcil d'arribar a final de mes. Llavors jo vaig començar, això en diem ajust. A tu et donen una traducció literal del que diuen, de vegades sobre el guió de rodatge, però clar, tu llavors tens que anar adaptant tots els moviments, si es veu, si és en off, si hi ha ambients els has de posar, frases. Llavors això, una pel·lícula pots estar una setmana. Una pel·lícula de 90 minuts... I què costaria més? Una sèrie o una pel·lícula d'animació o una pel·lícula d'acció real, que tu pots encabir la boca potser millor? Aviam, a l'animació normalment primer fan les veus i després els animadors van adaptant-ho normalment. Clar, si tu després has de doblar això al català, al castellà, una altra llengua que no és l'original, per exemple en japonès, clar, ells han fet uns textos i llavors els animadors han anat. El que passa que, clar, quan tu adaptes moltes vegades aquella frase no té res a veure, potser és molt més curta, tu has d'ampliar, perquè potser en japonès, vol dir, m'alegro molt de veure't aquest matí tan assolellat. Clar, ell haurà fet a tal, tu hauràs de posar, clar, la traducció et diu exactament això, perquè resulta que diu això en original, però tu has de posar, ei tio, m'alegro de veure, per dir alguna cosa, si és no formal. Si és formal, senyor, quin gust de veure'l, per exemple. Llavors hi ha moltes pauses, els gestos, sobretot, li explicava amb ell abans de començar el programa, el tema dels gestos, els punts suspensius, això que dius, escolta, això ho fan molts actors. Anglosaxons, francesos, italians, potser suecs, noruecs, així les cultures més quadriculades, per dir-ho, no, són molt bons, també. O els russos, perquè clar, al final adaptes de tots. Jo m'he trobat amb coses molt rares, de russos, que dius, hòstia, no entenc res del que diuen, però com que són molt bons actors, algú fa que sàpigues què estan dient en aquell moment. Així com en anglès, en francès i italià, més o menys, que saps per on vas, amb el rus no saps, perquè el japonès igual, clar. Això que diuen, en versió original n'aprens. No. Jo he ajustat sèries senceres en noruec i t'ho juro que no hi ha forma. Una cosa que abans parlàvem de com ho fèieu abans, quan estava comentant el tema de segons quines veus o d'ambient que fèieu, que us feien passar, el que heu comentat moltes vegades és que trobàveu a faltar que abans estàveu tots en la mateixa sala i que ara, pel tema després del Covid i tot, ho fèieu sols, fins i tot moltes vegades en segons quines sèries i de més la imatge és escassa, per no dir inexistent, tot molt limitat. Llavors, creus que a nivell de producció s'ha millorat en aquest cas a l'hora de fer el doblatge? O trobeu a faltar una mica aquell ambient? Per exemple, fa molt de temps vaig veure un take que va penjar TV3 de fent
Bueno, em sembla que era One Piece, que sortien Pot allà els 4 o 5 actors i que relataven això, que trobaven a faltar aquell ambient que es creava quan compartien una mica els personatges que havien de fer. Llavors, no sé si creus que s'ha anat a millor en la professió fent... Depèn, sí i no, perquè m'explico. Sí, en el sentit de que avui dia, clar, gravar un per un en una pista et permet tècnicament diferenciar la veu d'ell. Quan jo parlo no és el mateix que quan parla ell, me parles tots aquests... Clar, això, el mesclador, en una sala de judicis, per exemple, que parla del final, parla el fiscal, això li dona una presència que a la televisió no s'aprecia tant, potser per un cine sí, o una tele d'aquestes. Clar, quan apareixen grups, potser es grava tot a la vegada o cada... No, vas fent que tot. El que passa que l'ambient, clar, si tu estàs amb 3 més, ara nosaltres 4 ens diuen, vinga, feu un ambient d'uns tios que estan discutint perquè volen menjar i, jo sé, en una batalla i només n'hi ha per un, no? Doncs clar, si tu has de fer tot sol, però entre 4 actors allà sorgiran coses. La sinergia, el moment... Després també hi va haver una època que hi havia molt bon ambient de treball, que érem tota una colla, lamentablement aquesta gent ja s'ha mort. Però hi va haver una època que trobar-te amb aquella gent per fer doblatge era com una alegria i a sobre et pagaven, no? M'ho passo bé i a sobre cobro, o sigui. Eren molt graciosos, eren molt divertits, llavors clar, fer takes, ambients... De vegades també agafava un atac de riure i havíem de parar. Però per exemple el Musculman, el que va fer fa poc el Jordi Vila, Ostres, el Jordi Vila... Jo no recordo haver rigut en tota la meva vida tants cops seguits cada dia, perquè vam estar al Musculman, que va durar, jo que sé quants capítols va durar, no me'n recordo, però quasi bé, si no un any, però molts mesos, i cada dia, és que era un continu, de riure. Després el Norbert Ibero, per exemple, és un actor que es va morir jove, del càncer, jove, amb 50 i pico d'anys. Jove. Feia televisió, també era molt graciós, molt bo també. Ignasi Abadal, també era una... Bueno, hi havia tota una sèrie de gent que van coincidir en l'espai-temps i la gent els trobem molt a faltar, perquè, hòstia, i llavors sí que era... Ara, ja dic, també t'evites els nervis, perquè clar, de vegades et toca treballar amb algú que és més sèrio, que no té sentit de l'humor, que té pressa, que en sap molt més que tu. Va, nen, coi, que ja hauríem de... Clar, el fet de treballar sol t'allibera d'això, perquè no tothom és simpàtic. I llavors et pots trobar algú que tu a lo millor tens allà un tros, però ell fa el protagonista i tu tenies un trosset i això et generava... Però bueno, també n'aprenies. Aviam, la majoria de gent eren amables. Sí. I entenien que si tu estàs començant, doncs... No. Però també m'he trobat de vegades, hòstia, tu, que allò de marxar, va, no? I clar, com més t'ho diuen, llavors menys surt. Menys surt. Clar, una de les veus que ma mare sempre diu que troba a faltar molt és la veu de Constantino Romero. Sí. Que aquest té una veu espectacular, era una veu... Primer molt peculiar, amb un registre molt marcat i després que, bueno, primer perquè va ser jo diria, no sé, va ser potser un dels primers que es va deixar veure, pel tema dels anuncis, per la televisió... De fet, ell feia ràdio, jo el vaig conèixer, però no fent doblatge, perquè era un tio que estava molt per sobre, però sí que era un home que era molt generós, que li agradava convidar a tothom, i una vegada em vaig trobar amb 8 o 9 actors i allò vas a pagar, diu no, ja heu pagat el Constantino, perquè era un home que es guanyava bé la vida, feia molta publicitat i bueno, era un home que li agradava sortir amb la gent de la professió i llavors el vaig saludar, bueno, gràcies per convidar-me, tal, i que bueno, i llavors de vegades el havia vist, però el havia vist més a locals i tal que no pas, perquè era un home que sortia molt amb la gent de la professió i feia teatre també i bueno, ara jo aquest em van dir que feia ràdio, em van dir tu això del doblatge ho hauries de provar. Van allà y aquí ¿qué hay que hacer? ¿No? Quan feia només castellà. No, tienes que doblar a esto. Bueno, pues claro, sí, es veu que li va sortir a la primera... ¡Contratado! Yo soy tu padre. Y ya está. Di esta frase, yo soy tu padre, i ja està contractat cap a dins. Ara, clar, si tens un tros de veu com tenia ell i una dicció perfecta,
i tal, doncs clar, ja tens una part guanyada, diguéssim, perquè saps que allò s'omplirà tot sol i la gent, hòstia... Clar, nosaltres, els que tenim veus més corrents, has de fer tipus, has de fer... Però bueno, nosaltres, cadascun al seu terreny, clar, Constantino Romero no li feia cap falta fer veus, ni fer... perquè ella va entrar fent... També és que si poses un Constantino Romero a fer ambients es nota de seguida, perquè hòstia, aquí n'hi ha un que... Sí, que destaca per sobre els altres, no? Sí. I una pregunta que et volia fer, Joan, segurament molta gent que ens està escoltant li agrada, li apassiona el món del doblatge. Jo, de fet, conec a bastants nois que estan a escoles de doblatge, han fet cursos de doblatge, però bueno, és un món, jo crec, força complicat. Tu que al final t'hi has dedicat durant 34 anys, ni més ni menys has dit, quin consell donaries o de quina manera creus que podries ajudar aquestes persones que estan intentant entrar en el món? Vull aclarir que m'he guanyat la vida en el sector del doblatge 34 anys, però no vol dir que hagi fet d'actor de doblatge 34 anys, l'incís. Jo he fet ajustos, hi ha hagut temps que he fet tele, també, amb la Lloll, i altres èpoques que m'han salvat. He fet teatre infantil, he fet molts ajustos, i encara en faig, de pel·lícules i sèries, que és un far de pencar. No és anar allà a fer 4 veus i cobrar, no, aquí és de pencar hores i hores, una feina... Ara ho faig menys, perquè un cop jubilat m'he pogut treure. Jo el consell principal que donaria és, si tens la manera d'obtenir... Tu has de comprar el temps lliure per poder anar a fer tota aquesta fase prèvia, perquè ningú et convoca directament. Llavors, o bé tens uns pares, o jo què sé, un germà gran que t'ho finança, o jo què sé, has treballat abans uns anys i tens estalvis, o bé, jo què sé, fas d'infermer a les nits o als caps de setmana, guanyes uns calés i entre setmana et dediques, hi ha de tot, he conegut gent, fins a psiquiatres he conegut fent doblatge, doncs que han aprofitat que sí, perquè la que t'agafa aquesta ceba, un altre consell que donaria és no obsessionar-se, és que si no faig això em moro. Si tu, l'altre dia ho deia un de Madrid que porta 10 anys i no aconsegueix entrar. No busquis la lògica. Si no et donen feina, és que no, és com la política, això que dèiem abans, no busquis el raonament. Si jo tinc una bona veu, si ho faig bé, si soc amable, soc puntual, i soc net i sempre vaig ben... No, perquè potser, clar, tot depèn dels astres, i els astres són... Almenys jo no sé de quina manera es poden. Llavors, clar, si tu entres en una època que no hi ha demanda, jo vaig tenir la sort que en aquell moment TV3 demanava, feia jo una veu jove, i tampoc eren tan exigents com ara, perquè jo ara amb la qualitat meva, que no és extraordinària, ja ho sé, no hagués entrat segurament. Passa que en aquell moment, com que hi havia molta demanda, clar, què està passant amb les escoles una mica? Jo precisament he fet durant un temps de professor en una escola, em van contractar, i ho vaig deixar de fer justament perquè tothom em preguntava això. Què s'ha de fer? I jo què sé de fer? Em pots donar el teu telèfon? Clar, sé que hi ha escoles que no volen cap mena de tracte. Jo tu t'ensenyo a doblar i a partir d'aquí t'espavilaràs, però jo no et donaré ni el meu telèfon ni aniré a fer un cafè amb tu. Jo m'he trobat amb gent que m'ha dit, però què s'ha de fer per parlar amb un de vosaltres? Bueno, jo et diria la veritat, que és un món molt difícil, els estudis estan blindats, no aconseguiràs entrar si no tens allà dintre un parent, un amic o algú que et deixi entrar. Potser et faran una prova, però aquell dia estaràs nerviós i diran, bueno, un mes, i tampoc hi pensaran. Clar, és molt difícil. És molt difícil, llavors, bueno, aviam, si tu ho fas molt bé, tens un gran caràcter, tens de què viure a part, i caus bé, a més, perquè això... Bueno, tens moltes més possibilitats que no pas si ets un tipus, però clar, tampoc pots parlar massa, perquè si parles massa diran, ui, aquest és un set ciències, un enteraillo, que es diuen ara. Sí. Si tu estàs allà mirant, t'ha quedat curt, ui, jo... De què va aquest xitxarel·lo? Clar, no ho he vist això, casos. Sí. Dius, ui, que poc doblatge Acosta't faràs. una mica més al micròfon, Sí. així. Que poc doblatge faràs. No diguis res, tu, home. Si et pregunten, sí, però si no...
Doncs ara anem entrant a poc, si us sembla, en el tema Vegeta, que és un tema que jo crec que molta de la gent que escoltarà aquest programa segur que li interessa. Però abans de res, Joan, jo la teva veu la reconec de la meva infància, és a dir, jo posava el 3xl.net, el Super 3, i la teva veu em sona, però ens podries refrescar una mica quins personatges has fet d'anime més enllà d'en Vegeta, per així anar recordant una mica? Jo és el que deia, jo no sóc un primera figura, jo no sóc ni un Constantino, ni un Jordi Brown, ni un... Per nosaltres sí, eh? Per nosaltres ets tots per aquí, o sigui... Si fallaves tu, portàvem el Constantino, però com tu ens vas dir que sí, el Constantino, fora. Ja està. Per accident, en un moment donat, que anaven sortint personatges nous a Bola de Drac, el director, que era el Joan Pere, anava repartint, ell no sabia si aquest personatge... Perdó, el Joan Pere era el director de Bola de Drac? Inicialment sí. Ostres, exclusiva. Exclusiva. El primer sí, després el Vicenç Manel Domènech, després el Manel Catalán, que era l'amo de l'estudi, que també és mort, que d'algun temps ho va portar ell, i les pel·lícules, bueno, les ha portat el Marc Zani, Bola de Drac ZK i el Marc Zani, també, bueno, i ara estem pendents del Bola de Drac Super, que està anunciat per la tele, però no sé ni on ho faran, ni on ho portaran, semblava que el juliol començava. Bueno, m'han preguntat simplement estàs disponible? Oh, i tant, encantat. Però no sé quan començarà, passa com que ho anuncien, m'imagino que ho faran. Igual que One Piece l'han anunciat, però no se sap quan realment començaran a doblar One Piece, vull dir que això va... Sí. A vegades sabem més nosaltres que... No? Vull dir, nosaltres que... No, ha tingut molta importància el fet que es demani molt i totes les xarxes, els... Home, és vital. El que passa anant això que em preguntaves... Dels personatges. De personatges que ha fet... Clar, jo no he doblat a cap actor conegut, perquè és que a les pel·lícules hi ha un parell o tres de coneguts i després s'han d'omplir el policia 1, el policia 2... Bueno, a quines sèries? Si tens més jo vaig començar la primera de totes, una que es deia Els Belluguets, que ja no recordo ni el que feia, que sortien tot noies i tal, i per allà sortien uns bruixots petits, un bruixot gran, que era el Félix Benito, un actor també mític, que ja ha treballat fins als 90 i pico d'anys, i jo feia un d'aquells bruixots que ja no recordo tal. A partir d'aquí va venir Musculman, que vaig fer un que es diu Nakano, que era un presentador petit, allò també va durar molt temps, bueno, ja ho he explicat abans, el Jordi Vila, parlava molt, amb una meueta així i tal, però allà vaig agafar molta. Després va venir l'Amo, també. L'Amo? Sí, l'Amo. No sé si li dèiem l'Amo o l'Amo. Bueno, ja també feia algun, personatges, després va venir una que es deia el Capità Planeta, que feia un que era un personatge d'ordinador, es deia Mal, aquest em va agradar molt, perquè era un bitxo que feia maldats, que era com una intel·ligència artificial dels anys 90 que es dedicava a crear maldats per una doctora molt dolenta, i aquest em va agradar molt. Passa que va ser una sèrie que va passar una mica desapercebuda. Molts de dibuixos i omplir papers d'aquests secundaris i jo què sé, fes aquest, fes aquell, ara farem uns ambients, ara pel·lícules. Bueno, durant els anys 90, durant 10 anys sí que pràcticament no parava. Després, bueno, va haver com uns canvis. De One Piece em sembla que també vas fer el Saldet. Sí, vaig fer un carceller, llavors pirates, Màrius... És clar, és que a la sèrie surten tipus, però no saps si sortirà un capítol o 2 o 200, o creixeran o no. Aquí amb el Vegeta sortien 2 i el Pere va dir, estava amb el que feia el Napa. El Napa, sí. Sí, l'Amadeu Aguado i jo. Ell tenia una veu una mica més, i jo menys. I van dir tu Vegeta. I tu Vegeta, ara. Sense saber el que... Gran que ell d'edat, però ell té més... Sí. Semblava més gran, diu, tu fas el gran i tu fas el petit. Podia haver dit al revés. Et vas quedar al bo, eh? Home, i tant. Quina Imagina't al revés amb el Napa. Però sempre dic que va ser un accident. Llavors, clar, ara li dius amb el Pere, que també hi treballo encara, jo gràcies a tu m'han conegut una mica i tal, i em mira volent dir... Bueno, va ser així. Vull dir, que és una cosa que passa molt sovint. És que a mi em sap molt de greu pel Marc Zani, però és que el protagonista de Bola de Drac és en Vegeta, o sigui, a mi era el meu personatge preferit i a gairebé tothom que conec que veia Bola de Drac, tothom era vegetista. Aviam, les dones són vegetistes, llavors d'homes hi ha que sí, hi ha que no, hi ha que el Goku és sagrat.
El Goku és el Goku, però el Vegeta és el Vegeta. Bueno, però perquè jo crec que tota l'estona el Goku, que algú sortís, que li pogués fer front, i també la primera baralla i tot, també si veieu moltes vegades diuen, en una baralla real sempre ha guanyat el Vegeta el Goku. O sigui, la primera, el Goku queda quan es transforma en el mono gegant, el guanya. El que passa és que després, bueno, passa el que passa. No hi ha spoilers, val? Que ningú es queixi que hi ha spoilers, que qui ho vulgui veure, que ho veurà. Després, quan en la saga de Buu, també el guanya, encara que es deixi, que digui que es deixi. O sigui, sempre el Vegeta l'ha guanyat. No, jo amb el Marzani el vaig conèixer a Bola de Drac, justament jo no el coneixia personalment, és molt més jove que jo, ell estudiava història, em sembla, en aquella època, i va començar a fer doblatge. Ostres. I ja portava un temps també, però no havíem coincidit mai. Jo el vaig conèixer fent de Goku, i jo i tal, però vam sintonitzar molt de seguida. I llavors, bueno, no sé, sempre, mira, vam acabar fent un llibre, hem fet 50.000 presentacions i bueno, molt bé. I llavors, jo suposo que també ha agradat molt perquè, bueno, hem coincidit aquí dos personatges que han sintonitzat bé i... Bueno, home, es notava la són sintonia. entranyables, no? Són personatges que som com que ara quan s'han fet grans, doncs ens resulta o ens aboca una mica a la infància, no? Vull dir que són personatges que mai oblidarem i que sempre estaran en la nostra ment. No, totalment. Clar, ens ho vam passar molt bé perquè, clar, ell li va donar aquest to innocent, no? Va enganxar molt bé, perquè el Marzani és molt bo, era una veu que li anava molt, vull dir, hòstia, clar, no t'imagines el Goku amb un altre. Sí. I aquest Vegeta el primer dia jo l'intentava fer una veu forçada, però després vaig dir, ui. Llavors, bueno, li vaig posar la meva veu normal, però un to impertinent. Però cada vegada veus... Aquest to és el que m'agrada a mi. El to impertinent del Vegeta era el que... El doblatge no és més, és molt senzill fer doblatge així sobre el paper. Només has de fer que sembli que parli ell. Al moment que jo vaig veure que el ninot semblava que parlava ell, dius, bueno, pues aquest és el to. Però això tothom, inclús l'altre dia ho deia el Buixaderes, que és un primeríssim espasa, diu, clar, a les sèries, en els primers capítols vas més perdut perquè encara no l'hi has trobat. Jo crec que una bona cosa en el doblatge seria fer tota la sèrie i a l'acabar tornar a fer els primers capítols. Perquè ja tens el to d'aquell personatge i llavors el podries tornar a ficar als primers. Jo, si fos productor d'una sèrie, allò que dius, jo què sé, una sèrie que vull que quedi... Aneu fent. Mira, quan han agafat el to? El 4. Doncs els 4 els guardem i els reservem i els tornarem a fer. Perquè llavors hi hauria la frescura. Això li passa a tothom. Bueno, clar, hi ha gent que té molt d'ofici i li passa molt menys, però bueno, clar, una sèrie no saps mai per on anirà. I aquí no et pots esperar a tenir-la acabada per veure... Perquè normalment es comença a emetre i vosaltres aneu bastants més capítols endavant gravant, no? Sí, normalment, bueno, jo ara he treballat amb una que han fet TV3, que eren 126 capítols, que l'han fet tota i em sembla que n'han emès 30, depèn. Clar. És una que fan els diumenges a la tarda, que es diu Assassinats al Nord. Però en aquest cas l'hem feta tota seguida, però en canvi l'estan emetent. De vegades és al revés, és a dir, aneu molt enganxats amb l'emissió, i hòstia, com algú es posi malalt... Clar, jo també soc una pregunta, és el tema de la qualitat del doblatge, és a dir, si una pel·lícula o una sèrie us apreten per dir és que aquesta sèrie, aquesta pel·lícula ha de sortir tal dia, i clar, això perjudica potser en el doblatge, perquè heu d'anar a correcuita i potser... no ho sé... Aviam, aquestes coses són generalment contraprogramacions, de vegades, que tal canal ha fet aquesta pel·lícula, o s'ha posat de moda un tema que no pensava ningú. Jo què sé, quan va començar la guerra d'Ucraïna, clar, pel·lícules d'Ucraïna, del conflicte amb Rússia, clar, llavors, ostres, un l'ha tret, clar, l'altre en busca un altre, compra els drets, llavors hi ha una certa pressa de temes que ningú comptava que passaria això. I de vegades es nota les presses amb aquest aspecte de que ara volen fer aquesta pel·li dissabte que ve, però aviam, per molt que corris, 15 dies o 3 setmanes... No t'ho treu ningú. Però vaja, i les sèries normalment vas avançat com a mínim 8 o 10 capítols. Perquè si algú que agafa una grip, un Covid o l'han d'operar de l'apèndix, per dir alguna cosa, i no, vull dir, no pots anar a capítol setmana per setmana.
És un capítol de coixí per si passés alguna Sí, cosa. sí, per anar bé, sí. Perquè si a vegades ha passat que s'ha hagut de parar Perquè sí. i tal, doncs perquè ha passat alguna cosa que, bueno, de vegades passa que la gent està de baixa o es queda sense veu o Que està malalta o el que sigui. per lo que sigui. I Joan, en Vegeta també, a mesura que va avançant la sèrie, diguem que va millorant el seu comportament, es va tornant una persona més afable. Això tu ho vas tenir alguna dificultat quan ja li havies agafat el punt en el personatge amb aquesta impertinència habitual i es va tornar un personatge més disposat a ajudar, més humà, per dir-ho d'alguna manera? Vas haver de fer algun canvi o més o menys ja va sortir natural perquè tu i en Vegeta ja era una única persona, us havíeu fusionat? Home, clar, les frases ja et donen a entendre que hi ha un canvi, no? Que, bueno, ell d'alguna manera seguia rondinant d'una manera, bueno, voleu que faci això? Bueno, ja ho faré, però, clar, sempre... Aviam, la primera etapa del Bola Drac Z va ser bastant caòtica, perquè jo la repetiria, encara que els puristes diran, hòstia, però què dius? Per exemple, el Bola Drac Z Kai sí que es van fer els 100 capítols seguits, sabent de què anava, i jo crec que allà sí, i un capítol darrere l'altre, allà sí que hi ha més continuïtat. A la primera tongada del Z, clar, venien 10 capítols en francès, ara en venien 22 més d'aquí un mes i mig en japonès. Ara, clar, era tot... Llavors, de vegades anaves a fer capítols que no sabies ni Ni de què anava, ni què ha passat, o potser no estaven correlatius. És que ha de ser dificilíssim, això. No, clar. I clar, jo de vegades veig trossos que a la gent li agrada i penso, hòstia, tant de bo ho podés tornar a fer, però bueno, com que són escenes mítiques aquestes que la gent, pues... Sisplau, no em diguis que lo de la llet calentona s'hauria de tornar a dir. Que agafo i me'n vaig. Sí, però hi ha situacions que es nota molt que no saps ben bé on... Però que sí, que saps que has de doblar aquell. Aviam, l'ideal és saber què passa en aquell capítol i què ha passat l'anterior. Pues ha entrat el tio en una cova... No hi ha coherència i... Sí, però clar, si vas a fer-ho i no saps, es nota. Clar. Has de saber una mica per on va. I hi ha hagut vegades, doncs, que ja dic que han arribat capítols d'una manera una mica caòtica i en canvis d'idioma i llavors, doncs, bueno, en canvi el Kai sí que es va fer ja... De tot seguit. També, clar, tothom ja sabia la importància de la sèrie, perquè aquesta sèrie es va començar a fer que ningú sabia que això acabaria sent això, la generació Bola de Drac. El boom, no? De fet, quan portàvem un temps fent-ho, un dissabte ens va trucar un d'una emissora de Mataró que ens va dir que ens volia fer una entrevista a una ràdio municipal, a la Marta Barberà, el Krilin, al Marc Zani i a mi. Va dir, però nosaltres per què coi ens volen fer una entrevista? Si no, ningú ha fet mai una entrevista a un actor de doblatge d'anime. Bueno, i vam anar, justament en el barri de Cerdanyola, me'n recordo de l'anècdota, perquè en aquella època no hi havia cap tipus de... Vull dir, no hi havia Google Maps ni històries, i vam anar amb el meu cotxe, i el dir Cerdanyola, ens en vam anar a Cerdanyola buscant l'emissora, no la trobàvem, perquè resulta que era el barri de Cerdanyola de Mataró. Me'n recordo que vam arribar tard per unes voltes de por, perquè jo llavors tenia un Golf, me'n recordo, i amunt i avall i preguntant, i bueno, que va ser tota una aventura. I a partir d'allà ja vam ser conscients de dir, hòstia, aquesta sèrie li agrada molt a la gent. Sí, de fet aquesta sèrie crec que va arribar gràcies a un director de TV3. Sí, això m'ho ha explicat ell mateix a Catalunya Ràdio, que una vegada ens va entrevistar a diversos, que era l'excap de programes, l'Oreguer Sarsenedes, que tenia un fill que l'havien operat i havia d'estar uns dies al llit, o es havia trencat alguna cosa, bueno, no sé, que estava que l'havia vist en japonès o el que sigui a l'hospital i... I llavors el pare li va dir, mira, perquè s'entretingui el nano, doncs li poso aquí un vídeo, uns capítols, aviam què diu. I es veu que el fill li va dir, ostres, això és extraordinari. Vols dir? Sí, és realment extraordinari. Llavors el pare es va fiar, perquè, bueno, si el meu fill diu que és extraordinari, una mica cegues, va dir, bueno, provem-ho. Però clar, inicialment
tot depenia de que aquest nano, que seria bo d'entrevistar l'ara, que deu tenir 40 i pico d'anys. Va ser el germen una miqueta de... Sí. No? Sí. No, pues ser res, ho explica a vegades, però a més una vegada coincidia que Catalunya Ràdio i vaig dir, és veritat això? Sí, tal. Però Curiós. a mi el que m'estranya d'això, Joan, i ara introdueixo un altre tema, és que amb el reconeixement que heu tingut tant en Marc com tu, amb tot el tema d'en Goku, en Vegeta, Bola de Drac, o sigui, la dificultat que té el món del doblatge, que vosaltres, o sigui, no hagueu estat pràcticament en lo alto de la ola, com es diu, amb aquestes coses. Ja, perquè... El Marc Zani també ajusta i dirigeix, fa doble més que jo, sí. Està més situat, diguéssim. No, perquè la gent ho sent i diu, hòstia, el Vegeta, hòstia, el Goku. I clar, tu surts doblant, per dir alguna cosa, jo què sé, un actor conegut, amb la veu del Vegeta quan s'esvera, i clar, es busquen... D'alguna manera t'encasella una mica. O sigui, et beneficia per algunes parts, pel reconeixement de la gent, però després a l'hora de contractacions... Jo ara més gran, per exemple, he fet aquesta d'Assassinats al Nord, que feia un home a punt de jubilar-se, un policia a punt de jubilar-se, i ningú m'ha dit és que sento el Vegeta, perquè clar, hi ha gent que amb bona intenció t'ho diu. Et vaig sentir allò i he sentit el Vegeta, i penso, hòstia, però això és molt dolent. Això és dolent. Perquè hauries de sentir un altre, clar. I amb aquest també estic fent un capellà al Paradís de les Senyores, que ja porta temps i vaig fer un advocat primer, porto temps en aquesta sèrie, i ningú m'ha dit, hòstia, aquest capellà parla com el Vegeta. La qual cosa per mi... Li noto alguna cosa estranya, aquest capellà. Ni aquest advocat ni tal, llavors dius, bueno, potser sí, però clar, ara tinc 60 anys. Pues ja aniria a ma mare, perquè ma mare es veu la Paradís de les Senyores cada dia. El capellà aquest l'he entrevistat jo. Exacte. L'ideal és que no ens reconeguin, perquè... Clar. Però és inevitable a vegades. Bueno, sí, a vegades és una mica més nosaltres mateixos, que escoltem la veu i ja l'associem al personatge que no tant al personatge que està fent. I aprofito per preguntar, alguna vegada has tirat del caridíssim Vegeta per una reserva de restaurant o alguna cosa, per exemple, de no tenim reserva, i dir, com que no, i llavors hi ficar... Jo m'he trobat més aquestes circumstàncies per Twitter, per exemple, discutint sobre política, que m'agrada molt, que el tipus m'ha dit el nom del porc, puto catalufo, coses d'aquestes, però jo entro molt en... Bueno, tot el merder aquest del procés ha portat moltes discussions, però quan el paio, per lo que sigui, s'ha adonat que eres el Vegeta o ha desaparegut, o ha intentat arreglar-ho, això m'he trobat no una ni dues, jo amb el príncep dels guerrers de l'espai tampoc m'hi ficaria. En algun cas que s'ha passat molt, sí que ja he perdut la paciència i he dit tu calla xitxarelo i he dit alguna barbaritat d'aquestes. Clar, llavors suposo que el tio busca, jo apareixo amb el meu nom, no tinc un àlies, no m'amago. Llavors he dit, hòstia, sí que és veritat que és aquest. Algú també t'ha dit que estàs com una cabra i que... Però la majoria de gent o han desaparegut o han minimitzat la discussió. Però jo que he dit... Ho he dit amb calent, ho sento... Perquè sàpigues que ets la veu de la meva infància i clar, jo no voldria... Això sí que m'he trobat. Bueno, mira... També m'he trobat por ahí gent que m'han dit jo soc de Vox i tal, però jo, hòstia, el príncipe de los guerreros... M'he trobat autèntics fatxes que no parlen mai català, però que veien a TV3 Bola de Drac en el seu moment i en tenen aquí. Tenen a l'Abascal i a tu tatuat. Ara, una anècdota que sí que m'ha passat una vegada és uns policies que em volien fer una prova d'alcoholèmia a primera hora del matí, que jo anava al Saló del Manga i ells es pensaven que jo venia de Juerga, però no. Jo anava molt d'hora per arribar amb temps i vaig donar una volta a la plaça de Colón. Hi havia allà uns policies i la prova d'alcoholèmia, però ho vaig fer, jo acabava de llevar-me, no? No, s'estem provant que ve molta gent de Juerga i dic, no, jo l'edat que tinc ara, vinga, però això tenia ja 50 i molts. I un d'ells va dir... No, perquè jo em vaig preguntar on anava, no, com vaig dir, no, si vaig aquí a la plaça d'Espanya pel Saló del Manga i tal,
clar, veure un tio gran, van dir, hòstia, aquest no fa cara de... Va dir, que és expositor vostè i tal? No, vaig convidat per el manga i tal, i... Clar, llavors el tio... Van dir, aquest va borratxo, que bufi. Escolta, Treguin totes les proves, sisplau. vostè no serà... Clar, llavors ja va fer venir tots els policies. Hòstia, mireu, clar, bueno, ens vam fer una foto. Però curiosament no vaig parlar, no el conec personalment, però ens coneixem per videoconferència, que van fer també com un col·loqui amb vegetes. Veuràs. El de Sud-amèrica, Ah, sí? No sé com es sí, diu. home... És que per mi Vegeta només n'hi ha un. Ja, I el tenim aquí. No, és molt famós, ja són 300 milions de... I aquest també em va dir que això que jo explicava li havia passat a ell amb un vol. Que anava el tio a agafar un vol, el van tancar en un quarto, allà hi havia tota la tripulació. Què passa? Hasta que usted no haga el Vegeta, l'avió no sale. Clar, ells estarien pensant això que digués insectos! Que ja, el típic d'allà és insectos i aquí és el got de llet. A mi em va passar amb uns policies, però bueno, m'ha passat ja dic, amb conductors d'autobús, amb conductors de metro, conductors de tren. Bueno, els col·lectius dels uniformats, per dir-ho d'alguna manera, és molt propens a dir-te, no sé per què, potser és casualitat, però jo m'he trobat molta gent, inclús empujats, inclús ja grans, ben tracats, que ha sorgit el tema, hòstia, tu eres el Vegeta, i llavors ja surt l'infant, no? I metges, inclús gent aparentment que dius que té nom de surt, però bueno, per lo que sigui ha acabat. I bueno, la gent li fa gràcia, i bueno, ara per demanar jo què sé, a Ripoll, per exemple, sí que vam anar a fer una presentació i el del restaurant estava també boig amb el tema aquest, va demanar una foto que la penjaré aquí. I bueno, hi ha un restaurant de Ripoll a la plaça Sant Eudald, que és la plaça típica de Ripoll, que hi ha aquell home que és un gran fan i que, bueno, si no em va enganyar em va dir que no penjaria. Hauràs de tornar per dir no tens la foto aquí posada, o sigui... Són coses que et donen alegria, el que passa, clar, en el treball del dia a dia és el que dic. Tu has d'arribar a final de mes i de totes aquestes anècdotes... És que penseu que tant a Japó com a Sud-amèrica els actors de doblatge són... Estrelles de rock. Estrelles de rock. Sí. No, passa que cada vegada sento... Jo l'altre dia estava sentint una... Bé, de vegades també escolto altra gent del doblatge, en què diuen... Estaven entrevistant el Joan Carles Gustems, no? El Gustems, sí. Clar, jo sentia tot el que ell ha fet i el que explicava, que jo només he treballat una vegada amb ell, amb un submarí, que ens van... Només he treballat una vegada amb ell, tot i que he coincidit i el saludo. Però no... Clar, pensava, hòstia, com tens tu la barra de presentar-te por ahí com a actor de doblatge? Clar, aquests sí que són actors de doblatge. El Jordi Bravo, el Gustems, el Buixaderes, que aquests tenen un historial que no són per qüestió d'un accident. Vull dir, aquests són autèntics. Aquests, vull dir, no han hagut d'ajustar, ni han hagut de fer guions. El que passa és que jo estic content de la meva vida, perquè gràcies a fer altres coses, jo he pogut fer diverses pel·lícules que s'han produït, ara estic en una altra, i bueno, i alguna d'elles ha anat bé inclús, perquè una d'elles en el seu moment va ser una pel·lícula que es deia Orígens, que bueno, va ser la més vista. Bueno, sortia el Jordi Dauder i gent molt coneguda, el Jordi Sánchez, el de Plat Bruts. Ostres. En aquell moment van sortir gent molt coneguda, va ser una pel·lícula que va... Bueno, vaig encertar un bon productor, TV3 li va fer gràcia a la història, i clar, tot això també et compensa molt, no? Va anar rodat, sí. I ara fa uns anys, el 2017 vam fer una que es diu 1000 coses que faria per tu, que era una comèdia així esbojarrada. Bueno, sé que la van doblar al francès, s'ha fet en català i castellà, l'ha passat a televisió espanyola, t'arriben uns diners de drets d'autor que dius, mira, aquests 300 euros no hi comptava i... Bueno, també et dona alegria. I fa il·lusió, clar. Sí, home, clar. Doncs mira, com que queda mitja hora de programa i no m'agradaria que acabéssim el programa sense això perquè realment és una cosa que crec que a tots els que estem aquí presents ens fa moltíssima il·lusió, ara ens agradaria representar dues escenes de Bola de Drac que hem preparat aquí, tenim un petit guió, són molt breus i després seguirem amb el programa parlant del doblatge en català versus el doblatge en castellà i com ha sigut l'evolució del doblatge, però us reparteixo per aquí un guió per cadascun de vosaltres.
teniu marcat el vostre personatge perquè sapigueu quin heu de llegir. I veureu que és força senzill. Hi ha dues escenes. En la primera l'Albert farà de Son Gohan, en Joan de Vegeta, sorpresa. L'Oriol farà del monstre, perquè no sé quin personatge era de veritat, i jo seré el narrador, més que res perquè després això jo ho editaré en vídeo i el narrador el trauré. Però per la gent que ens escolta per Spotify pot ser una mica estrany veure'ns fer no sé què i no saber què està passant. Llavors hi haurà les dues versions, la de YouTube i la de Spotify. Us ho voleu llegir una vegada ràpid o anem... Perquè el Joan és un professional, però vosaltres us veig una mica justets. Farem el que puguem. Farem el que puguem. Comencem llavors? Sí, tira-hi. En Son Gohan... Si d'allò seguim, ho tornem a fer, si ens encallem, això passa cada dia. D'acord, doncs som-hi. No aconsegueixo veure on s'ha ficat. Qui ha gosat atacar-me? Com vas gosar destruir casa meva? No t'atreveixis a fallar-me el respecte. Sóc el príncep dels guerrers de l'espai. Me les pagaràs. T'esclafaré com un insecte. Et destruiré! Mitja merda! Et creus que amb un cop tan fluix m'has fet mal? Gens malament, No, molt bé. Aquest actor de doblatge que hem portat novell, crec que pot tenir futur. Si es desmaia i tal, si voleu, li afegiu en l'edició. Ja està, i a partir d'aquí ja... M'està deixant la feina feta. Però se m'ha ficat els pèls de punta perquè, clar, no tots els dies... Brutal. Doncs ara en aquesta segona escena i última ja, que tampoc no vull que ens allarguem això perquè estava molt guai el debat que estàvem tenint, jo ara faré de Son Gohan, l'Oriol farà de Krilin i alhora serà el nostre narrador. També jo faré del coronel Silver, que és contra qui lluita ara els nostres amics, i l'Albert Garcia serà en Trunks i en Goku. I en Joan també, sorpresa, es tornarà a ser en Vegeta perquè és que no el veig fent un altre personatge, em sap greu. Bueno, per provar de monstres n'he fet molts. Ostres. Comencem? Li donem? Quan vulguis. ¿Piensas detener el superataque de la patrulla roja con tus manos? No creo. Penses aturar el superatac de la cinta vermella amb les mans? No crec que puguis! Aquesta energia podria fer desaparèixer un planeta sencer! Has vingut, Vegeta! Para! No et confonguis, cacarot. No he vingut a salvar-te el cul. He desviat aquest atac perquè jo, el príncep dels superguerrers, seré qui s'encarregui d'eliminar-te. No deixaré que t'eliminin aquests llepafils, que no saben aixugar-se el cul. Molt bé. Molt bé.
Sí, senyor. Bueno, Joan, això per tema de fons allà d'un bar i de més servim, no? Sí. Per estar d'extres, Per potser, estar, però per estar més no. als suplents de Tampoc l'extra. es fa tan de pressa, Vull dir, es fan tells que són... Sí. Es repeteixen molt, no? Cada frase... Si dius alguna que no d'això, cada vegada la tendència és... A la vida normal parlem més de pressa i ens mengem alguna R, alguna L, i normalment, almenys jo ho faig, tinc tota una sèrie de coses que tinc memoritzades, més exercicis, de la, de l'e, de l'i, de lo, de lo, per exemple, tot, perquè clar, quan et trobes al mig d'una frase, una cosa que costa de dir, Te la menges a vegades, no? moltes vegades la R, la L, les N, les M, ostres, que no ha sonat, clar, llavors es repeteix molt, perquè si no, després els lingüistes la seva feina és repassar-ho, i si senten alguna que no sona bé, s'ha de tornar a fer, i has de tornar a fer-ho i de franc, perquè representa que... Llavors val més anar, el que és llegir, per molta pràctica que tinguis, home, si treballes cada dia no, però si tu treballes un cop un cop a la setmana o així, fer exercicis o dir textos enrevessats, una carretera carregada de rocs, tot això va molt bé, A, E, I, O, tota una sèrie d'exercicis, perquè si no la tendència és menjar-nos, córrer i bueno. Clar, jo el que volia preguntar també és el tema de que a nivell lingüístic, tant Bola de Drac com les sèries en català, com les sèries o les pel·lícules d'acció real, van fer molt per la llengua catalana. És a dir, hi havia una qualitat de doblatge i una qualitat lingüística molt elevada i molt, molt bona. Llavors, hi havia molta gent, jo conec a molta gent, que no és que arribés a aprendre, però sí que va ajudar molt a que la llengua catalana aprengués la llengua catalana i parlés en català. Això vosaltres també ho veu viure una miqueta, el tema aquest de... Sí, bueno, de fet ara hi ha com un revifalla i em consta que inclús a nivell de Generalitat la cosa ha arribat a altes instàncies i tot i que ha canviat el govern la idea, de fet han creat una conselleria de llengua catalana i em consta que un dels pilars serà dotar el doblatge, que no torni a passar allò de que és que hi ha 4 anys que no han portat res, fent reposicions, perquè llavors hi ha un baixón. Sí, em sembla que és el secretari de Política Lingüística, el Francesc Xavier Vila, diria, que és el secretari... Sí, el nou conseller, sí. El seu conseller, i és el que diguéssim està una miqueta darrere de tot això, impulsant el tema de la llengua catalana. I ara el mostre d'això és l'SX3, que han estrenat sèries com Kuroko, han estrenat Inazuma Eleven, han estrenat Yona, ara fa poc, aquest dilluns, van estrenar Yona. Vull dir, estan tornant una miqueta a haver-hi... Mira, ha passat una cosa que feia molts anys que no sentia, una sèrie que jo no he participat ni he tingut res a veure, però que protagonitzava el Gustems, justament, que es diu Dr. Martin. Això mateix, el Dr. Martin, sí. És una sèrie que, bueno, jo la vaig veure un dia, hòstia, t'enganxa. Bueno, sí, estava de vacances i quasi ningú ha parlat malament d'aquesta sèrie, quasi ningú, perquè normalment últimament, oi que TV3 és una merda, cada vegada pitjor sèries. Bueno, havíem entrat en una dinàmica de que cada vegada el doblatge és més... Inclús hi va haver algun producte, me'n recordo d'una sèrie basca que es va fer, el doblatge en català, hòstia, la gent es va queixar molt perquè no es havia cuidat. Però en canvi aquesta, a l'estudi on han anat, és on han fet alguna pel·lícula de Bola de Drac, que ho fan bastant bé i tenen molta cura de... Vull dir, tenen molta cura de que es faci bé, més que de pressa, i amb aquesta sèrie jo crec que s'hi han dedicat... Jo només he sentit parlar bé d'aquesta sèrie. I dius... Bueno, aviam, si el producte és bo, perquè sempre deien que aquelles sèries angleses que feien als anys 90. Bueno, ara n'hi ha de noves, els anglesos són bons fent comèdia i fent sèries i vull dir, no en trobaràs ni una de dolenta de la BBC. Però jo n'he ajustat algunes i sempre són impecables. Actors molt bons inclús per fer papers petitíssims. Llavors, aquesta sèrie sembla que ha generat com una nova... de dir, ostres, fent les coses bé la gent ho valora, és això que deies abans. Llavors la gent s'hi enganxa i d'alguna manera continua
la sèrie i després hi ha un altre factor. Si, per exemple, ara fessin Joc de Trons, que tothom l'ha vist en castellà o en anglès, per exemple. la fessin en català, hi hauria una expectativa brutal, crec. El que passa que deu ser inassumible pel tema... Pel tema dels drets, pel tema de la Clar, moltes producció... vegades que es dobli una sèrie depèn molt del tema econòmic. Per exemple, One Piece... Com tot. Sí, pel tema Per pel exemple, tema dels aquesta drets. dels Anells que va portar el Marc Zani, justament, aquesta minissèrie que Sí. Ostres, allà també es va cuidar molt la cosa lingüística i tothom va quedar molt content. Vull dir que si es fan bons productes, I a sobre doble... hi ha els actors adequats. Per exemple, clar, per dir Joc de Trons, una sèrie que a mi m'ha agradat molt, per exemple, que ha tingut un èxit brutal. Ara la fessin en català. I posessin la gent adequada i es cuidés bé, la gent la tornaria a veure. Per això, gent, sisplau, deixeu allà comentaris Joc de Trons en català. Per diàleg. Hashtag Director Joc de Trons Joan en català. Sanz i que la veu del Vegeta sigui... Bueno, No sé, el que diu sèries d'aquestes que fa uns anys han funcionat molt, que tard o d'hora baixaran de preu i es podran fer, suposo, jo què sé, El Soprano, totes aquestes sèries que... Que a la gent li agradaria, encara que sàpiguen de què va, aviam qui fa aquest, aviam qui fa aquell, qui fa l'altre. i comentar sobretot, ui, aquest... Però si està ben fet i tu tens cura, bé, la gent no és idiota. O sèries, Mira, de moda, jo què sé, Stranger Things, sèries de Netflix. Es podria fer perfectament, perquè Totalment. igual que des de TV3 hem cedit sèries al territori espanyol com Merlí, com Pulseres Vermelles, i han funcionat, Que sí, que sí. doncs clar que funcionaria fer un Joc de Trons, un Stranger Things en català. Simplement és trobar les veus, fer-ho d'una manera curosa i intentant que el resultat sigui sublima, com sempre El doblatge en català sempre ha sigut excel·lent, sempre ha sigut un doblatge molt bo. No, però això té una explicació que moltes vegades m'ho han preguntat i aprofito ja que ho dius. El doblatge en català és molt bo perquè la gent que feien castellà a Catalunya, que van ser pioners, a Madrid, clar, molts d'ells eren catalanoparlants, tot i que feien sempre castellà. Jo què sé, el Joaquim Díaz, la Elsa Fàbregas, són gent que ja són morts, el Corselles... Clar, que ens eren primeríssimes figures que sempre havien fet castellà, però que eren catalans, que a la vida normal parlaven català. Clar, llavors, tu, jo què sé, un Arseni Corselles, que era un tio, que era de l'Empordà, i li van donar el JR, però pues, clar, tothom va dir, hòstia, que bé que ho fa aquest, però ja, però és que aquest home fa... Bueno, i qui diu ell, doncs molta més gent. Clar, llavors, clar, ja hi havia un pòsit de prestigi, per entendre. I després, clar, aquesta gent també ens han ensenyat a nosaltres. Jo amb el Joaquim Díaz, per exemple, he après amb l'Elsa Fàbregas, bueno, no em havia dirigit, però em havia deixat estar a la sala veient com ho feia. O el Vicent Manel Domènech també. Sí, amb aquest sí que... Aquest me'n recordo que feia l'esquetx aquell típic de... Sortia, anava a dir una cosa, no me'n recordo. Però és que això va passar de veritat. Sí? O sigui, ella estava contractat per fer un paper. El que passa que era un home que bevia molt, va perdre la memòria. Era molt bo, en sabia molt i reia molt amb ell. I, bueno, es van fer molt amics. Al final havíem anat a dinar. Però era un home que bueno, era solter i a les nits pues, sortia i bevia molt. Llavors va perdre, quan va arribar als 50 i escaig d'anys, semblava que en tingués molts més. Anava vestit. Sí. A vegades havies de dir al taxi, pari, que no, perquè anava el tio, però era com un indígena. Homeless. Sí, un homeless. I llavors es veu que el van contractar amb aquest programa per fer un paper així, un tipus així, tenia una presència amb aquella barba. Però es veu que va arribar allà i va dir: us diré 3 coses que us canviaran la vida. Hòstia, ara no me'n recordo. Però clar, el realitzador i la gent de l'equip van dir: hòstia, aquest home no el podem deixar escapar. Fitxat. I llavors li van dir: no, et pagarem igual i anirem traient aquest tros, i la gent li va molt dinamita. De fet, circula el dinamita. Per internet una entrevista que li van fer amb el Marzani i amb ell. Oi, mira, això va ser boníssim, perquè era ell descamisat i el Vicent Manel Domènech al costat amb la barba i amb el pastor. I li feia, calla nen, no sé què hi deia. Sí, em recordo aquesta entrevista. Bueno, aquest era un personatge, bueno, amb el llibre aquest en parlem d'ell. Perquè li havien passat coses molt bèsties. El que passa que, bueno, sabem de la seva vida
Molt la divertit. meitat de la meitat de la meitat. Però era un tio que li havien passat. Ara era molt bo, era un tipus. Però bueno, això d'aquesta manera de vestir... Sí, aquesta manera de vestir que portava, aquesta jaqueta que portava així com mig... Sí, per exemple, ell el van agafar al Romeu, al Teatre Romeu en època, per fer una obra que havia de fer com de homeless. Total, que ell ja anava de casa vestit així, per no haver-se de canviar. I un dia volia entrar al teatre i veu que hi havia un vigilant nou, I no passa. així, com volia passar. No, vostè no pot entrar. Oh, però si jo surto a l'obra, què coi de sortir? I bueno, al final van haver d'avisar la gent, no, que sí, i ell ja anava vestit així de casa. Hòstia. Bueno, coses d'aquest tipus li han passat. Moltes. Bueno, coses. I Joan, una pregunta que et volia fer. Has algun cop fet d'actor de doblatge en castellà també? Sí, però no m'han... Sí, no, he fet sèries inclús. Et volia preguntar sobre diferències significatives que vegis entre doblar en català i doblar en castellà, perquè entenc que quan canvies l'idioma canvies el registre i també la manera de fer o així, doncs potser és diferent, no? És difícil, aviam, si tu ets de pare i mare, jo, el que passa que, bueno, tot i que em dic Sants i el meu avi venia de Sòria, però clar, va venir fa un segle, clar, Sí, sí. m'han criat, el meu En pare català. ja em va parlar català, la meva mare a Barcelona de tota la vida, i tota la meva família, tothom, el meu avi no el vaig arribar a conèixer, jo sempre he parlat català, tot i que l'escola franquista ens feia... Però clar, hablábamos un castellano, jo que... Però clar... Bueno, has parlat castellà i he oblidat en Vegeta, Jo crec que si intentessis fer un Vegeta en castellà, no sé jo, Quan jo vaig començar em van dir... Hi havia molt català i em vaig tirar molt del català, perquè era el que em sortia fàcil. Clar, sí, sí. Després hi va haver un moment que em van dir, home, vols fer castellà, hauries de corregir l'accent. Vaig anar amb una persona de León que ajuda molt als actors, vaig anar allà, vaig fer pràctiques. Això, bueno, és una altra manera de fer. Puedes llegar a conseguir... però es nota una mica que estàs falsejant. Falsejant l'accent. La L castellana no és el mismo que la L catalana. Llavors, si en fas molt, s'arriba a dissimular. Jo he fet algunes sèries i alguns papers puntuals en castellà de dibuixos. Si falseges, hola, buenas tardes, estoy aquí para hacer... No sé què, clar, llavors es dissimula més. Parlant tal... Però bueno, si tens molta pràctica, el que passa que jo tampoc m'he trobat ningú que em digui vaig ajudar-te, que facis castellà d'una manera fluida. He tirat més per ajustar i fer el paper, que és el que em surt fàcil. I un noi gallec que va venir aquí a treballar i era molt fan també del Vegeta, em va acabar dirigint i vaig estar en 2 sèries, una que es diu La Porta de... Bueno, que es van editar en vídeo, no les han passat per la tele, però es van editar en vídeo. Bueno, ja feia un home gran que bueno, tampoc va quedar tan... Però bueno, aquest em deixava assajar, tal... Bueno, és qüestió d'anar... Però bueno, si tens facilitat... Si hi ha feina en català seguida i vas fent, els de castellà normalment fan castellà, perquè és el que els hi surt de l'ànima també i els hi és fàcil. També hi ha gent catalana que sempre ha fet castellà i quan els hi comencen que la que tal, diuen, hòstia, vés a fer punyetes. No, jo conec catalanoparlants que sempre han fet castellà i estan molt acostumats a fer castellà i llavors els hi costa molt, doncs és més complicat el català amb el tema de les neutres, de les liaisons. Clar, si ho tens incorporat de naixement, no ho has d'aprendre, materna, clar. allò et surt sol. Una persona que no està acostumada, mira, clar, un take de 5 línies d'aquests, que amb respiracions tal, a sobre, compte que aquesta Hòstia, clar, dius, no, tu, no puc tantes coses alhora. Llavors, home, sí, aviam, a mi el que em costa més és el tema de la música, que diuen. Pots arribar a dir una paraula perfectament o una frase, però la música té una manera de dir diferent. Bueno, si el director o la directora t'ajuden, mira, dilo com l'he dit jo. Perquè en català preguntem diferent. Tu dius, escolta, aquesta camisa que portes, on l'has comprat? Que en castellà no diuen, esta camisa que t'has comprat, ¿dónde l'has comprat? No, diran, ¿dónde compraste esta camisa que dius? Per exemple, el diran tot. No fan aquesta coma i... Llavors, si t'ajuden i entres tal, bueno, sí, el que passa que, bueno, com que jo, ja dic, he anat ajustant, he anat fent, sempre m'he mogut
En el tema dels ajustos en català n'hi ha menys, llavors sempre ha sigut més fàcil de trobar feina. Llavors m'he dedicat més a... Més amb aquest tema. Sí, perquè de feina en català ara n'hi torna a haver bastant. Llavors dius, per què et vols ficar amb embolics quan tens feina de... Llavors, però bueno... I una altra pregunta que jo volia fer, no sé si a vosaltres us ha passat d'escoltar-ho a casa o escoltar-ho a amics o alguna cosa. Jo sempre he sigut molt fan del doblatge en català. A mi sempre quan he escoltat TV3 tant sèries d'animació com de no animació m'ha semblat que ho feien molt, molt bé. Però jo sempre he escoltat a vegades la típica persona que ha dit ostres, és que sempre són els mateixos. És que aquesta veu l'he escoltat aquí i l'he escoltat aquí. Què passa, Joan? Que no n'hi ha suficients actors de doblatge o potser la gent exagera també una mica de més? Perquè jo conec gent que es vol dedicar al món del doblatge i què passa? No se'ls dona l'oportunitat, potser? De gent n'hi ha. Jo sempre dic que el doblatge en català, igual que el castellà... El que passa, clar, en castellà, a Madrid fan doblatge, a Sevilla fan doblatge, a Euskadi fan doblatge. I a tots els pobles hi ha algú molt bo, com a actor o de ràdio. O sigui, a tots els pobles, tu te vas a l'últim poble de Salamanca per dir alguna cosa, de Santander, i segur que hi ha un tio amb una veu brutal que si l'ensenyes ho farà de conya, amb un castellà pur. Clar, León, jo he estat bastant per León, per raons familiars. Hòstia, clar, parlant un castellà de conya, vull dir, pots agafar qualsevol amb una bona veu, però clar, el català tenim l'avantatge que és més reduït, i llavors clar, s'ha d'aprofitar. Llavors què passa? Que hi ha una sèrie de gent que funcionen molt bé, la tendència és anar sobre segur. Llavors hi ha una cosa que és la roda, que dius, cada tipus de personatge t'ho poden fer 8 o 10 diferents. I això és un patrimoni cultural de Catalunya, jo crec. Igual que Espanya i Mèxic té el seu patrimoni, és un patrimoni viu. Clar, si tu a aquesta gent no els dones mai feina, es dediquen a una altra cosa, perden pràctica. Jo el que trobo que falta, aquestes veus que sent sempre, generalment és gent bona, que va ràpid, que és segura, que està molt ben relacionada també, que això és important. Jo no em vull ficar en lius, però... No, si hi ha un lloc per obrir un meló és aquí. És aquí. Hi ha una sèrie de noms i cognoms que veureu que es repeteixen. Llavors no cal que digui res. Sí. No, està clar. És sospitós, no?, que es repeteixin tant cognoms. No? Bueno, hi haurà gent que realment per la seva trajectòria s'ho mereix i els altres no dic que no s'ho mereixin, però bueno, és com hem comentat abans, per passadissos, com a totes les professions passa. Si tu tens dos fills que es dediquen al doblatge, parlant clar, jo sóc un director i tu dones feina amb els meus, clar, ja és una cosa no escrita que jo he de complaure els teus. Si tu em dones feina a mi, jo t'he de donar feina. Clar, hi ha moltes ja tractes de favor. Jo no dic que no tenen més dret que jo, segurament. Clar, perquè jo no vinc de ningú, no soc... no hi ha cap altre que es digui com jo a la professió, perquè... Però... Aviam, hi ha gent que és molt bona, perquè quan mamat a casa seva, el pare ja ho feia, la mare també, s'han fet moltes parelles a la professió, jo entenc que el fill, la filla... Clar, hi ha família, no? Com el cas de, com es diu el que fa de Samuel L. Jackson? El Gener. Aviam, molts són bons, clar, jo no em vull enemistar amb ningú, perquè entenc que el fill és millor que el pare o que la mare. El que passa, clar, són cupos, m'entens? Són caselles que es van omplint. No, però jo ho deia més aviat perquè abans hi havia el cinema, hi havia la televisió on es feien pel·lícules i es feien sèries, però és que ara també tenim el Netflix, l'Amazon Prime, el de TV3, com es diu? Abans hi ha TV3 a la carta, a l'X3. Llavors hi ha tantes plataformes i tants streamings i tot que, ostres, hi ha d'haver feina per tothom, no? Si ara una altra cosa no, però inversió en tema audiovisual n'hi ha a punta pala. El que passa és que si tu treballes un cop cada 3 setmanes, és impossible que ho facis igual de bé per molts anys que portis que un que està treballant cada dia. Sí, això llavors, clar, hi ha presses, hi ha sempre... Aviam, el doblatge, si tu pots treballar tranquil·lament en una pel·lícula, que tens pressupost de sobres, que tens 2 setmanes per doblar-la, que pots... Però clar, moltes vegades... Tu, que no tenim tal, que anem justos de pressupost, que tal, clar, llavors es tira de gent que en sap molt, que té molta pràctica, llavors és com un gos que es mossega la cua, clar. Si tu cada dia estàs treballant, em fas personatges de veu mitjana, i sé que aquest personatge me'l faràs bé, vindràs, pim-pam-pum, i jo no m'hauré de preocupar gaire,
jo com a director, em refereixo, com a empresa que dona, de dir, escolta, anem a lo segur i no ens emboliquem. És que hi ha un nano que ho fa, ui. I si no ho fa? I si es posa nerviós? I si... Clar, hi ha una certa tendència, però potser aquest, si li dones l'oportunitat, acaba fent-ho igual que aquest o quasi igual. Clar, però hi ha aquesta desconfiança, no? Diguéssim, de dir, és que és nou, no el coneixem, no sabem qui és, no sabem com... No voler perdre I el també- temps, sobretot. Sí. Primer això, i després que també les coses com són, tothom el que puja no vol ser un actor secundari, sempre vol els personatges, llavors tots aquests personatges ja tenen nom i cognoms d'una persona que ja se l'ha fet seu, llavors No, i la gent ja està acostumada. Després hi ha una Clar. altra cosa, un altre factor, que és també cosa d'astres, vull dir, que no li busquis lògica. Hi ha una sèrie de noms i de gent que de cop es posen de moda. I tothom vol aquells, i el mateix client, que clar, si jo sóc un productor o Clar. un distribuïdor, Clar. i tu ets un director i tal, vull aquest i aquest. Oh, però és que se'ls sent molt. És igual, Ja. jo vull aquests dos Vinga, perquè sé que estan de moda. I hi ha gent que no sap ni per què s'ha posat de moda i dius, hòstia, no paren d'avisar-me cada setmana i no sé ni per què, perquè jo no he fet res, ni he sortit a la tele, Ja. però jo què sé, potser en un bar d'un estudi gran algú ha comentat, un director de renom, hòstia, m'ha fet tal pel·lícula aquell i he quedat, hòstia, bueno, la gent ho ha sentit. O sigui, és això que diem dels astres, no? I aquest que sense saber ni haver fet res, resulta que tothom t'està convocant. Potser d'aquí 2 anys en surt un altre i aquest deixa de treballar i es desespera perquè diu, hòstia, jo no he fet res i ara resulta que no m'avisen. No, perquè és el que deia, és com la política. Les coses pugen, baixen, no hi busquis una lògica de vegades, són casualitats, moments oportuns, t'han donat un paper que t'has pogut lluir i llavors resulta que apareix una sèrie que en surt un que s'hi assembla i aquella directora o director diu, hòstia, aquest, o aquell li han ofert, no ha pogut i tu eres la segona opció i clar, és que són els astres i llavors, però clar, la tendència generalment és que ningú arrisca. A veure, si tu tens una empresa que t'ha deixat la teva família jo què sé, que és una empresa brutal i tens un fill que saps que no... Per molt que són els teus calés i dius, hòstia, no el posaré de gerent, prefereixo que cobri a final de mes i es diverteixi i posaré un professional bo, encara que no sigui la família. I el fill et dirà, oh, pare... Com em fas això? No, aviam, escolta, tu vés a muntar cavall, a esquiar i tal, ja ho veurem, no? Però que no ens jugarem aquí un patrimoni de 1.000 milions d'euros, agafarem un tio de Sadio, de Iese, molt bo, que t'han dit que és un crac i m'entens? Llavors aquí una mica, tot i salvant molt les distàncies, si tu has de portar una pel·lícula que és compromesa i tal, doncs busques les veus. Més segures, no? I més que grans veus sonores que t'ho faran bé, que saps que t'hi portes bé. Clar, és que un actor nou que li dones un paper que no ha fet mai és un meló. Sí, és un meló. Sí, mai millor dit, és un meló allà. Perquè clar, aquest fa papers de 10 o 12 takes, normalment, però que un dia li dius, et convoco per fer-ne 100. Clar, no saps com respondrà aquella persona, si es cansarà, si es posarà nerviosa. Clar, i en una sèrie potser pots incorporar una persona així, i la directora o el director pot estar per ell, deixa l'última hora, ho farem amb calma, però clar, no pots tenir 4 actors. 4 melons per obrir. Els melons s'han d'obrir d'un en un, entens? A lo millor aquest meló l'obres, dius, hòstia, tu m'ha fet aquest paper, s'ha sortit bé, i aquest resulta que ha fet un salt, però tot depèn molt de lo que arriba, també, i en quin estudi. Clar, hi ha estudis que tu hi treballes més, que pensen en tu. Els ajudants de direcció, que són gent que convoquen i truquen, i envien whatsapps, de vegades li falta algú, hòstia, que aquest em diu que no pot venir, que resulta que no sé què, que és un divendres a la tarda, a última hora, i són 27 takes. I la directora o el director diu, tu mateix, truca a algú que... Bueno, i aquest truca a un amic seu, que li ha dit 1000 vegades, hòstia, dona'm una oportunitat, i és l'oportunitat. Mira, et truco perquè la directora... I potser aquest amb 27 takes es llueix bé, perquè aquesta amiga li ha passat a més el text i se l'ha pogut preparar, i llavors l'altre diu, hòstia, però ho fot bé aquest, que m'has enviat. Bueno, però... I a partir d'aquí ja t'enganxes i tens la sort a veure si pots anar agafant papers, però bueno. Llavors, bueno, això ja és maquiavelisme una mica,
no? De fer-te amic dels ajudants, però clar, els ajudants de vegades, quan el director o directora està atabalat, tu mateix, bueno, és l'oportunitat. Llavors, els que volen començar no només han d'anar a convèncer directors, també és important tenir relació amb els ajudants de producció, que són la gent que realment omplen els gràfics, a aquesta hora tal. I llavors allà és on pot sorgir l'oportunitat, perquè es pot posar algú malalt. Mira, jo vaig fer l'altre dia un documental per TV3, que anava a fer una cosa, i em van dir, no, en faràs 2 perquè l'altre s'ha posat malalt i ja que estàs aquí, bueno, pues mira, bingo. Bueno, ja estima per l'altre, no? Però moltes vegades és així, anava per fer un, resulta que he fet 2, bueno, pues guanyes el doble, o et sentiran el doble, no? Vull dir que passa, això passa, de vegades, i llavors, però clar, és una cosa que no pots controlar amb un algoritme ni una fórmula matemàtica, passa. És impossible de controlar. No, totalment. Oriol, com anem de temps? 10 minutets més podem permetre'ns-els? Sí. I pel Vegeta el que faci falta. Si fa falta anem al planeta Vegeta i tornem, o sigui... Doncs una pregunta que et volia fer també, que m'agradaria conèixer-la abans d'acabar, és tema món del doblatge, és a dir, quina diferència veus des que vas començar fins ara? Creus que abans era més fàcil, era més difícil? Com ho tindrà la gent d'ara en endavant? És a dir, creus que tu vas entrar en un moment que era tot més senzill o creus que més o menys sempre ha sigut un món complicat? Aviam, no descobriré ni obriré cap meló nou, dient, per ser fidel al títol, dient que el món del doblatge tothom m'ha dit sempre, no jo, de tota la vida he dit que és molt tancat, que és molt difícil. Bueno, podríem estar fent 3 programes més explicant per què és difícil, no? Però bueno, ja ho hem resumit una mica. Aviam, abans jo crec que era més difícil tècnicament, perquè es havia de gravar en digital i si t'equivocaves, doncs tal, això havies d'estar amb gent, patums, que en dèiem, d'aquests que són grans, que et posaven allà al costat d'una patum i passaves nervis, perquè tu no sabies si aquella patum era simpàtic, no era simpàtic, no sabies si et trobaries un text amb una paraula difícil que no saps dir, m'entens? Et pot sortir un nom alemany que dius, hòstia, clar, Schwarzenegger tothom s'atreveix a dir-ho, perquè l'ho he sentit 1000 cops, però si et surt un altre nom... Schwarzenegger. Et pots quedar encallat. Ara, avui dia, tècnicament és més fàcil, però també et fan anar més ràpid, perquè el tècnic pot tirar els textos. Si tu has fet una bona interpretació i no està posada en el lloc exacte, es pot moure una mica, a la dreta o a l'esquerra, que diguem, i llavors acaba... Abans no, ho havies de fer perquè hi havia 4 pistes i moltes vegades havies de fer-ho amb una altra, i amb una mateixa pista hi havia més frescura. Si era una escena de discussió o una escena d'amor o el que sigui, clar, el fet d'estar-ho fent amb una actriu o amb un altre actor, una discussió, no sé, o 2 que fan de germans o de... jo què sé, el que sigui, clar, el fet de tenir allà la persona doncs també t'ajuda, encara que tu saps que aquella persona no, ni el que dius tu ni el que diu ella és veritat, però clar, entre actors doncs ajuda. Clar, tu de vegades has de fer gravar sobre un tros que no està fet encara. Jo ara mateix parlant del Buixaderes, aquest capellà, tinc moltes escenes amb un sindicalista que surt allà, que es discuteixen molt amb el capellà, i a vegades està fet, que m'ajuda molt, perquè clar, sentir-lo amb ell, ja el tens mig fet, a vegades no sents res, has de fer tu i... Interpretar una miqueta... Depèn de l'actor que hem citat abans. Clar, llavors, bueno, clar que tu fa molt bé i clar, tu intentes fer-ho mínimament que quedi digne, i si ho ha fet ell primer, doncs a mi m'ajuda. I no ho sé, bueno, amb ell hem parlat alguna vegada d'això, però no hem coincidit mai en el mateix, perquè ho fa una hora, una hora després, en funció del planning. Avui dia és més fàcil tècnicament, el que passa que també hi ha diverses escoles, hi ha molta gent que ho vol fer, les escoles s'han convertit una mica, jo crec, en Operació Triunfo, és a dir, tu pagues i si ets el número 1 de la promoció treballaràs i si no, doncs mira, serà... Clar, si tu vas estudiar dret a la facultat o vas estudiar odontologia, és perquè vols fer de dentista o d'advocat.
no vas allà. Perquè... Si sóc el primer de la promoció em deixaran fer d'advocat. No, tu vas allà perquè vols ser metge, perquè vols ser advocat, vols ser enginyer, no vas allà a perdre el temps i gastar un grapat de calés. Però en canvi en el doblatge s'ha acabat acceptant. Jo m'he trobat gent que em diuen hòstia, és que he pagat 7.000 euros Ostres. i ara ningú em... Has pagat 100.000 euros d'un curs, clar, dius, hòstia, és que això és el que val una carrera a la UOC. És el que és un títol per el dir tema alguna de la titulitis, per exemple, no? El tema de que necessites tenir títols per tot. T'ho fan creure, després a l'hora de la veritat jo crec que gent sense títols però que sap espavilar Correcte. ha acabat trobant més feina que gent que té 3 títols però que després no... Però cada vegada aquests casos de que no tenen títol i ho aconsegueixen cada vegada es veuen més, almenys aquí en el nostre territori, a fora no. De tota manera les escoles clar, són privades, Nosaltres podem muntar una escola, posa allà el nom d'una persona coneguda, no està regulat per la Generalitat, tu simplement pagues els teus impostos. A l'Institut del Teatre, tots els que donen classe, com que donen un títol oficial i te pertany a la Diputació, tu has de ser llicenciat o graduat, i el filòleg és filòleg, vull dir, aquí en el doblatge, hi ha gent que sap ensenyar molt bé, perquè són professionals i saben ensenyar, i acaben ensenyant a la gent. El que passa que jo noto una mica això, que s'ha acabat, com que no hi ha lloc per ningú, si tu no ets el millor de la promoció, ja es considera que, ja ho has provat, però clar, que, hòstia, t'has gastat un paston, no és anar a gastar, vaig a provar, jo què sé, tu pots anar a fer, vull provar si aprendria a esquiar o no, et gastes 25 euros, un monitor t'ensenya una mica, et fa un bateig, i dius, ui, això no és el meu, o sí, però clar, aquí en el doblatge, moltes vegades t'emboliques a fer un curs sencer, has dedicat un munt d'hores i llavors, però jo a tothom que em pregunta els explico la veritat. Hi ha gent que es queda molt sorprès quan els dius, no, si jo no he viscut d'actor de doblatge, he viscut més aviat d'adaptador i de fer molts equilibris, perquè hi ha hagut èpoques d'uns equilibris i la gent diu, com pot ser? Doncs sí que pot ser, però pot ser perquè és molt difícil viure només. A mi, el Carles Canut, que és un actor que coincidia amb el segon cognom, que es deien Bartra els dos, tot i que no ho sabíem, però era un tio que li vaig caure bé de seguida per veure que es deia igual que jo, i em va donar un consell, em va dir, si tu també fas teatre i cosetes, no et centris només en el doblatge, perquè quan baixa la feina, i jo sempre he intentat tocar... Diversificar una mica. Sí, el Carles Canut va participar amb Lo Cartanyà, no? Sí, d'aquí em sonava. Gran sèrie, Lo Cartanyà. Sí, llàstima que només durés una temporada, Pues mira, el Xavier Bertran, que és el que feia Lo Cartanyà, és professor d'enginyeria de telecomunicacions. Ah, sí? Sí. És que està molt... Aviam, dintre dels actors hi ha gent que són molt llestos, que són això, de telecomunicacions, enginyers... Jo he conegut diversos, psiquiatres, infermers, i la gent, han fet el que passa que és perillós dir-ho, perquè hi ha un que de molt bona fe en el seu moment, ell era enginyer però la seva dona tenia una farmàcia, molt ben situada a Barcelona i tal, i el tio amb molt bona fe, allà al costat del Liceu, no? I clar, li van començar a dir el farmacèutic, tot i que ell no era el farmacèutic. I clar, i llavors la gent, aquest ja té la farmàcia, no li cal, allò que dèiem, la política, i els companys de partit. I aquest home, tothom li ha dit sempre el farmacèutic, i ell no és farmacèutic, i ell una vegada m'ho va dir, no, si jo soc enginyer, realment, però vull dir que està... Però, clar, no es dediquin si tens un altre ofici, o si tens d'allò, perquè llavors passen aquestes coses que corren les veus i... Aviam, també entenc que tothom s'ha de guanyar les garrofes i no tothom té les mateixes circumstàncies i és molt difícil, però en el cine, al teatre, jo he fet cine, teatre i televisió i també veus que més o menys tot. Potser en el cine tens un contracte i tens 3 dies una sessió, es grava potser es va més tranquil i si és una pel·lícula que té pressupost, però jo a la tele també he vist presses, i també
fas un assaig, jo he participat en alguna telenovel·la fent paperets d'aquests i tal, i ja està gravat. Hòstia, però si estava assajant. No, ja està, tenim molt de pressa. Vull dir, també, això que dèiem, no? Acaben sent sempre molts els mateixos, perquè també són els que ho fan, tenen més pràctica, clar, i el temps és or. Mai millor dit. Mai millor dit. Doncs precisament això, per més greu que em sàpiga, el programa ha d'anar Jo arribant faria ha d'anar arribant al final, perquè si no... Jo l'únic que vull demanar com a petició... Espera, que vull una última pregunta abans de peticions. És una pregunta superràpida, però ja s'està posant molt de moda en aquest programa, que jo acabo fent-li una pregunta profunda al convidat, que a aquest home li encanta. I llavors, com a actor de doblatge, com a persona que sempre s'ha dedicat al món dels artistes i això, hi ha algun personatge que tu, tot i que potser penses que no haguessis tingut cap possibilitat de que te'l donessin, però que tu haguessis dit, ostres, doncs a mi m'hagués encantat poder fer la veu d'aquest actor. M'agrada que em facis aquesta pregunta perquè sempre ho he dit. No li diguis això, que si no s'anima, que si no començarà a fer ja preguntes més enramassades als convidats. El doctor aquest, hòstia, ara no El doctor Who? Aquest que tenia tan mala hòstia, però que era tan bo. El House. El House. Ah, el doctor House. Has vist? Una Hòstia, exclusiva en tret. del Who al House. Bueno, és un tio nascut, Sí. es portem un mes, és del juny del 59, jo soc del juny. I té un caràcter molt vegeta, eh? Sí? Sí, jo crec que... Conec personalment. No, No, el personatge. Però jo crec que en català aquest personatge, que me l'agafaria molt en sèrio i amb molta carinyo, jo crec que em sortiria bé. TV3, sisplau, contracta ja el Doctor Has House. dit sense cap possibilitat que te'l donin, perquè si mai fan el Doctor House a TV3, no me'l donaran a mi, Bueno, òbviament. Hauríem. TV3, sisplau, fes-ho Però com que tu possible. has dit, a qui t'agradaria? Bueno, per somiar no hi ha res. Però bueno, potser truquen demà passat i diuen, hòstia, hem sentit això dels melons i La Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i la Mònica Terribas, no sé si qui estarà dirigint TV3, El Siegfried Gras. doncs el loro, com diria el Laporta. Exacte. I amb això sí, ara nois, hem arribat al final del programa. Albert, un programa en què has arribat tard, però que has entrat de ple en el programa sí. amb les teves grans aportacions, com sempre, que han ajudat a enriquir aquest I programa. has fet de trancs. Sí, O sigui, el Vegeta ha sigut per uns instants el teu pare. És veritat, acabem de complir un dels teus somnis, Sí. així que moltíssimes gràcies, un programa més. Igualment. Oriol, el meu copresentador, què dir? O Sí, no m'has fotut bronca. No, això Porta també- 3 programes que no em fot bronca, eh? O És sigui, que es això queixava un perquè miracle. diu que sóc molt exigent i que... És mentida, però bueno. La petició que jo volia fer, Joan, és si ens podries dedicar, si podries despedir el programa com amb el Vegeta. Sí. Amb el que tu vulguis. Pots a parir, digues un got de llet... Ei, xitxarelos, us recomano molt seguir el podcast Abriendo Melones, que són aquests companys magnífics que m'han fet aquí una entrevista que se m'ha fet molt curta. Hòstia. Pues aquí ho deixem perquè no Aquí ho podem deixem millorar perquè això. és impossible superar-ho. Para abrir, invitados insospechados, nuevas historias que fluirán. El sabor de aventura nunca va a morir. En cada episodio, sorpresa esperaban, desde risas hasta lágrimas siempre emocionaban. Pero esto no es adiós, solo un breve descanso. Volveremos con más melones en el próximo trato. Adiós.